En aquest tutorial t'explicarem com funcionen les tasques d'avaluació i com pots veure les qualificacions. Les tasques s'identifiquen amb aquesta icona. Són activitats d'expressió oral o escrita. Les veuràs sota d'aquest avís quan hagis fet totes les activitats d'aprenentatge obligatòries. Obre la tasca i llegeix què has de fer. Si has de fer una tasca oral, tot i que hi ha la possibilitat de fer enregistraments des de l'aula amb la icona de la càmera, et recomanem que no ho facis i que t'enregistris externament. Tens dues possibilitats: afegir l'arxiu de vídeo o enganxar l'enllaç de vídeo a l'editor. Si has de fer una tasca escrita, adjunta un document. Un cop enllestida una tasca, t'hauràs d'autoavaluar tot contestant unes preguntes. Després clica Des els canvis. Finalment, clica Tramet la tasca i per acabar clica Continua. En fer-ho veuràs que a la pàgina principal de la tasca hi apareix l'estat de la tramesa i consta que la tasca està pendent d'avaluar. Les tasques d'avaluació les corregeix i qualifica el tutor. Una tasca lliurada fora de termini es qualifica amb un 0 i el tutor no la revisarà. Un cop la tasca estigui qualificada, rebràs una notificació al teu correu electrònic d'alumne. Et recomanem que entris a l'espai de la tasca perquè hi trobaràs la rúbrica que ha utilitzat el tutor per avaluar-la, els comentaris que ha fet, la tasca revisada i corregida i la qualificació rebuda. Recorda que l'avís que hi ha sota del títol de la tasca canvia a feta i queda ressaltat en verd quan la tasca està avaluada. També queda marcada a la barra de progrés de les tasques d'avaluació. La marca serveix per saber quines activitats i quines tasques ja has fet i per comprovar que has fet les activitats obligatòries, que és un dels requisits per poder superar el curs, juntament amb el requisit de fer totes les tasques d'avaluació. Des del menú esquerre pots accedir a les qualificacions. Si el tens amagat, prem les 3 ratlletes per obrir-lo. Entra a Qualificacions i veuràs les notes de les tasques agrupades segons si són tasques intermèdies o finals i els comentaris del tutor. Les tasques intermèdies compten un 40% i les finals un 60% de la nota del curs. Com que aquest curs és homologat, la nota del curs que obtinguis compta un 20% i l'examen un 80%. Has de fer totes les tasques obligatòries per poder ser avaluat. Si no entregues alguna de les tasques, no se t'avaluarà ni podràs fer la prova. Esperem que el curs sigui un èxit i que el gaudeixis molt. Fins aviat!